Bon dia a tothom i benvinguts a aquesta segona jornada d'innovació. Eh, la sessió d'avui s'enmarca eh, en les actuacions que es duen a terme des d'Innogent, eh, un grup de professionals eh, del qual molts de vosaltres en formeu part, compromesos doncs, en, el que, en la missió de promoure, detectar i posar en valor pràctiques innovadores a casa nostra. De fet, eh, quan el pla de reforma va encarregar InnoGent el desenvolupament de l'eix X del mateix pla sobre la innovació i el talent, una de les actuacions que es van dur a terme per part d'InnoGent va ser la creació de l'Innoteca, que venia a ser un repositori eh, que pretenia recopilar bones pràctiques que ja s'estaven fent des dels departaments, des dels organismes, i posar-los en comú i a disposició de la resta de l'organització en aquests moments eh, tenim vora de 100 eh, pràctiques innovadores a la Innoteca, la qual cosa jo crec que eh, expressa l'èxit de, de la iniciativa. Quan es va posar en marxa la Innoteca i es van anar afegint noves pràctiques, eh, probablement el que es va fer va ser posar de manifest i ens va permetre constatar allò que molts ja intuïem, i és que a la Generalitat eh, s'innova, costa però s'innova, Eh, a la Generalitat hi ha molta gent compromesa i amb confiança en les capacitats de millora de l'organització, a partir del treball col·laboratiu, del talent intern, gent que té ganes de provar coses, de, de, de fer les coses de manera diferent, que vol participar en projectes de millora amb l'objectiu d'elevar el valor públic d'allò que el ciutadà rep o percep. És en aquest context que organitzem la jornada d'avui. I l'objectiu principal per nosaltres és reconèixer i visibilitzar el talent dels empleats públics a partir de la presentació de cinc pràctiques innovadores del prop d'aquest centenar que us deia que es recullen doncs, a, la, a la innoteca, totes elles de gran qualitat i una de les quals, de fet, va rebre la setmana passada un dels premis Alfons Fons Ortuño, que reconeix precisament honoríficament les actuacions d'innovació i bones pràctiques en matèria de gestió pública. També voldríem que aquesta sessió servís com a experiència de transferència de coneixement, d'intercanvi constructiu d'idees i com a element motivador i de reforç de la xarxa d'innovadors i d'experts en innovació a casa nostra. La segona jornada estarà conduïda per l'Alba Puigdomènec, que és coordinadora tècnica de suport interdepartamental en recerca i innovació, de la Direcció General de Recerca, i s'iniciarà amb la xerrada en Jordi Graells, director general d'Atenció Ciutadana, que ens parlarà sobre com innovar la innovació, un títol d'allò més suggerent innovadors. Em fa així perquè abans d'entrar m'ha dit que potser no el tornaríem a convidar després del que direu. O sigui, a veure, a veure què ens explicarà. En tot cas, gràcies a tots dos per participar-hi. Després es, pre es presentaran les pràctiques innovadores que els seus promotors han accedit a compartir amb nosaltres i als quals agraïm l'esforç i l'interès de ser avui aquí i sobretot el seu compromís en la millora dels serveis públics. Finalment, claurà l'acte la Secretaria d'Administració i Funció Pública, Meritxell Masó, que també farà lliurement d'un certificat als participants. Enhorabona novament a tots ells i moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència.